no hi ha podcast ni programa de referència que arriben aquestes dates i no faça una edició especial, i això com és, no anava a ser menys. No. Això Volíem la nostra Christmas Edition. Perquè volíem la nostra edició especial. I no és només una edició especial perquè no anem a cantar Nadales. No. Podríem... Bueno, no. No podríem. No podríem. No deuríem. No hauríem de cantar-les. Però volem fer esta edició especial. Tampoc tenim actuacions especials de cantants internacionals de referència. No. Però ara que ja venen els Reis per la costereta, perquè ja podem veure-los així en la costereta, el que sí que volem és fer alguns anuncis, no? Hem de fer algun anunci que implica als nostres seguidors i seguidores. Exacte. Hem de dir també que este podcast l'estem gravant el dia 26 de desembre. Per això veiem els Reis per la costereta. Segon dia de Nadal. Jo encara no he digerit el Puchero i el sopar de la nit de Nadal tampoc l'he dit. Jo sí, perquè jo ha sigut una cosa lleugereta. Perquè tu eres una persona entrellada. Sí, sobretot. Comença esta edició especial d'Això com és. Preguntaré sovint la millor manera de trobar històries que valen la pena. Això com és? Un podcast de Susa Pérez i Àngel Hernández. Dia que tenim algun anunci per a fer i podem donar alguna pista ja al començament o què? Podria ser una gira de això com és on tour. Podria ser un on tour? Podria ser. Un sorteig, una rifa. Un sorteig no podria ser. Un sorteig no podria ser. No, perquè si no tenim patrocinadors no podem sortejar res. Si no està afició, ens és massa cara. Sí. No. El que serà és que els nostres seguidors, els nostres fans, podran triar a l'última entrevista de la temporada. Què tal? Atenció. Seguidors i seguidores, anem a dir-ho, podreu triar l'última entrevista de la temporada, que serà més o menys cap a... El mes de juny. Cap a Sant Joan. Sí, exacte. Nosaltres ens guiem tot per el santoral. Sí, sí. Cap a Sant Joan. Mira que ens agrada el santoral. Ens agrada. Moltíssim. I després anunciarem quin és el mètode que anem a fer. El mètode l'explicarà Àngel, perquè per a mi és massa complicat d'explicar. Però està en el guió, realment. Sí, està en el guió, però... I no ho entens? Sí, crec que ja ho he entès, però t'aniré preguntant. Per a que quede clar per a tot el món. És molt senzill. Hem d'advertir que una persona vulga que entrevistem a una persona no implica que aquest entrevistat vulga que l'entrevistem. No, però ha sigut un poc embolic, però s'entén, no? Sí, però farem totes les gestions i per la nostra part no quedarà. Pot eixir alguna barbaritat també com a possible entrevistat. Demanem trellat. Demanem trellat. Avancem en este especial Christmas Edition i hem de fer un altre anunci. Un altre? Doncs això ja no me'l sé. Hem de fer un altre anunci perquè obrim una nova secció en el podcast, això no ho sabies. No, estic enterant-me ara. Jo te guarde sorpresetes. Sí. Algun al·licient per a cada episodi. Està bé, jo te ho agraïsc. Obrim una nova secció que només, a lo millor no, però en principi és una secció que és per a este episodi especial. Ah, val. Sí. I el que he pensat és que com tenim Sergi Martín, que és l'entrevistat que vam tindre la temporada passada, el profe de castellà a Praga, li hem dit que faça de corresponsal i que ens conté un poc que se fa per ahí, que és corresponsal un poc per on vulga ell des de Praga. Així que anem a connectar amb Sergi. Hola Sergi, com estàs? Què tal, Sergi? Hola. Ai, mira, no ens...
veiem unes imatges, hem d'explicar per a la gent que només se'n sent que el que estem veient nosaltres són unes imatges que imaginem que seran del centre de Praga, Sí. però, Sergi, les Hola. imatges són xulíssimes. Hola, Fa Sergi. fred ahir, Mira, no. no? No n'hi ha forma. Mira, després ho tornarem a intentar a veure Vale. què passa. Sí. Val? Si te sembla, ara anem a la proposta que fem a els nostres seguidors i seguidores perquè trien l'últim entrevistat. Que tu me dies. Jo no ho acabe de tindre clar. Està tot en el guió. Sí, però... Vale, va, comença. Vinga, tu comença a explicar-ho. El que anem a fer és publicar històries en el compte d'Instagram, que jo suposo que tota la gent que ens seguís per YouTube i per Spotify també ens seguirà en Instagram, i si no ho fan, ho haurien de fer, perquè és molt bo per a la salut seguir este videopodcast. Este en concret, sí. Altres coses no. Este i la resta d'episodis que hem fet. Dona, que ens ha costat un esforç. Sí. Per tant, publicarem històries a Instagram i aquestes històries tindran una caixeta que diran escriu a qui vols que entrevistem. I durant 24 hores, només 24 hores, la gent podrà escriure a qui vol que entrevistem. Lliure, no hi ha una llista per a votar, no? O sigui, cadascú proposa, lliurement. Cadascú proposa. I a partir d'ahir, nosaltres, en principi, no farem una selecció, sinó que anirem posant en grups de 2 o en grups de 3 i les propostes que ens ha fet la gent en altres històries i la gent haurà d'anar votant. De forma que al final la gent haurà de triar entre 2 persones i la persona que guanye, el candidat guanyador, serà a qui nosaltres intentarem entrevistar. Ja. Anem a fer unes primàries, no? Anem a fer unes primàries. Vale. Quin Entrevistats. és el dubte Vale. que tens? No, ara ho tinc més clar. Ja vaig a... Quantes rondes n'hi ha? Les que faça falta. Serà per rondes? Hasta que quede un, no? Sí. Val. Sí, però no anem a tarantar a la gent. Anirem fent rondes setmanalment o depèn de la quantitat de propostes que hi hagi, ho resolem tot en 48 hores. Val. Un format express. Val, pues, a mi em queda demanar trellat a la gent a l'hora de proposar. Perquè, per exemple, per a Perquè tu... nosaltres la gestió la farem. Nosaltres anem a fer la gestió. Siga qui siga. Estaria bé que la gestió fructificara en una entrevista. Però això no ho podem garantir. Clar. Jo sé que tu tens alguna persona que voldries entrevistar per a Jo? demanar explicacions. No. A mi qui proposen, a mi em semblarà bé entrevistar. Jo tinc algú aquí demanar explicacions. Sí. No sé a qui el referixes. Tu per a vindre a gravar agafes tren normalment, Ah, però no és per a demanar explicacions. no, però per a preguntar per què. Per sí, què clar, però això ja ho han demanat en altres programes. no que ens ha volem fet cas. No ens ha fet cas, però... Anem a recordar que Sí. el que havíem proposat és al ministre Òscar Puente. Puente. Clar, quan va vindre Alexandre Sí. a solucionar-nos aquell problema que teníem en un trenís de València i un altre de l'altre, Benifaió, correcte. també... Volien saber què clar. passa, per què els retards en els Exacte. horaris i tot Exacte, exacte. Igual sí, té a veure amb les obres que s'estan fent de l'estació del Nord. Segur, perquè hi ha un bon desgavell allí ara mateix. Però sí, bueno, a mi a este home m'agradaria entrevistar-lo. No només per el que m'afecta a mi, No. sinó perquè em sembla una entrevista superinteressant. Sí. Sí. A mi El tema la veritat és que m'agradaria. d'infraestructures està guai. La qüestió de les comunicacions Clar. és essencial Clar. en qualsevol societat i a nosaltres els valencians que estem així, que si el corredor mediterrani, que si no sé què... Tenim moltes preguntes... Molt xula. Tenim Una moltes entrevista preguntes molt per xula. a fer-li i el ministre és una persona, jo pense que divertida, irònica almenys, Accessible, pareix, no? molt accessible, no perquè no... Home, no ho hem intentat, tampoc. no ho vam, llançar-ho aixina... no ho vam intentar de forma Clar, oficialment oficial. no. Clar. No ho vam intentar, i és la realitat. Però ho intentarem. Mm. I si diu que sí, agafem tot i se n'anem al ministeri. Sí, home, Ui, no caldrà.
Què vols, que vinga si el ministre? El ministre té fàcil manejar-se per Espanya, no? Si no ha de vindre en el tren que has de vindre tu, no ho sé. Igual, però ell no vindrà en tren. Ho tindré igual de fàcil que tu. Escolta, ens anem a Praga, a veure. Vinga, a veure si ja està Sergi per ahí. A veure si està Sergi per ahí. Hola, Sergi. A veure, ara. Ai, a veure, no sé si ens sent. Ara sí que el veiem. Sergi. Hola, hola. Sergi. ¿Qué tal? Hola, Sergi. Hola, bonicos, com esteu? Ara, Estic en el centre de Praga, això està petat de turistes, però, clar, hi ha molts turistes perquè realment és molt xulo. Així els mercats de Nadal són molt tradicionals. I parlant de tradicions, m'agradaria contar-vos algunes tradicions curioses. Per exemple, així a Txèquia, on estic jo, però també a Alemanya, durant la nit de Nadal, el dia 24, agafen plom o estany fos, o sigui, el fan líquid, i quan està supercalent el tiren en aigua freda. Este contrast de fred-calor fa que el metall agafi unes formes molt curioses i amb això diuen que poden predir el futur. No sé si està científicament provat, però mira, és una forma de passar el dia 24 en família. Una altra curiositat és a Ucraïna, que es decora l'arbre de Nadal amb taranyines i aranyes. Diuen que dona bona sort. Quina decoració més estranya. Una altra curiositat a Islàndia és que durant els 13 dies abans del dia de Nadal, 13 trolls porten regals cada dia als xiquets. I si els xiquets es porten bé, doncs és un regal xicotet, a vegades és simplement una taronxeta o alguna cosa així. I si no es porten bé, doncs es porten carbó. I altres coses que he après, sobretot dels meus alumnes, és que a Dinamarca, durant aquests dies de Nadal, s'amaguen les graneres perquè no vinguen les bruixes a agafar-les i facin alguna barbaritat. No ho havia sentit mai. Una altra cosa molt curiosa, un país on l'alcohol és una institució, és a Irlanda, que es recorren 12 pubs durant el dia de Nadal o el dia 24. Sí? I cada pub una copeta. Una curiositat que els agrada molt a la gent del centre d'Europa és la cosa que més els explota el cap és el cagatió, que es fa a Catalunya, que és una cosa que, si ho coneixes, la veritat és que no té molta lògica, és una cosa molt rara. Però bé, és les festes no tenen lògica. No ha de tindre lògica per a ser festa. Quines són aquestes tradicions curioses d'algunes famílies o que fem en València? Perquè jo això també ho podria contar a algun dels meus alumnes. Anem a veure, Sergi, que te'n vas 2 anys fora i ja no te'n recordes del Puigero de Nadal. Jo li diria el Puigero. Molt bé, templats. Bon Nadal i feliç any nou. Ja te'n vas? Que ràpid. Adéu. Adéu, que vaig a bé, bon any. El Puigero de Nadal. I una altra tradició que així s'està perdent, jo penso que s'ha perdut ja, és el segon dia de Nadal. El segon dia de Nadal, que jo crec que quan érem xicotets encara se celebrava, no? Jo que sóc major que tu, sí. I ja tinc edat de dir, jo me'n recorde que jo sí que he conegut el segon dia de Nadal estar tancat. Igual que el segon... Com que estar tancat? Ser festiu. Que era festiu. Era festiu, està el dia de Nadal i el segon dia de Nadal. Perquè el dia de Nadal anaves en una part de la família i el segon dia de Nadal anaves en la segona, en l'altra part. I és l'origen del segon dia de Nadal que... Per quedar ben tots. Que estava operatiu en l'antiga Corona d'Aragó. Ah, sí? Sí. Aragó, Catalunya... València també hi havia el segon dia de Nadal, no sé si les Illes també, i s'explicava perquè havies d'anar un dia amb una branca de la família, un altre dia amb l'altra branca, i moltes voltes les famílies no vivien en la mateixa població i els desplaçaments eren lents. Per això és la tradició del segon dia de Nadal. Perquè, a més, la nit de Nadal així no és una nit familiar especialment. És una festa importada també, del Nadal castellà. L'altre dia vam fer un vídeo en apunt en què ho explicaven perfectament i diguem que el Nadal castellà és de celebrar la vigília. Sí. I els valencians som de celebrar la festa. El dia de Nadal. Raro. En nosaltres, que sempre diem que de la festa a la vespre. Sí.
És un dit molt valencià, és una però dita per al molt Nadal d'ací, i tampoc per a Setmana Santa i Pasqua. Els valencians són de celebrar més la Pasqua, l'alegria, i allí ploren molt. I allí és més de celebrar el drama i la passió. Nosaltres no volem drames. No volem drames. I per cert, el cagatió ho he buscat. El cagatió és una tradició que jo he descobert fa molt poc de temps, he de dir que és a Catalunya sobretot, i ho tinc apuntat així. Consistís a aconseguir un tros de soca o branca gruixuda dies abans del dia de Nadal. Normalment el 8 de desembre, dia de la Puríssima Concepció. La Puríssima... Es col·loca en algun racó de casa amb una manta perquè no tinga fred. És a dir, el tronc, la soca, se li fica una manteta perquè no es geli. És per a cuidar-lo, per a estar... I se l'alimenta diàriament... Amb què? Amb aliments. Se li posen ahí, misteriosament, el tronc se menja, es menja aquests aliments. Fins que arriba el dia clau. Que és la nit de Nadal o quin dia és? O el dia de Nadal? Sol ser el dia d'abans, sí, la nit de Nadal. Sí. I què passa aquest dia? Que se li fa cagar. El tronc, la soca d'arbre, caga. No sé com? No ho sé. Crec que és agarrotar. No, agarrotar és... Alguna cosa fan perquè el tronc cague. I què caga? Els regalets. Els regalets. Però són regalets menors. Són fruitetes, són regals menors. Sí. I Sergi dia, és que no té molt de sentit. Anem a veure. És que en la religió i els costums funcionen sense massa sentit. I això és el que hi ha. Realment es tracta d'una tradició de segles d'història relacionada inicialment amb la natura, la fertilitat i el solstici d'hivern. Després tot això es fica dins de la religió, que és la història de la religió és anar agafant costums que són previs per a introduir-los i ja està. I aquesta és la història del cagatió que a mi m'ha encantat. Sí, així no tenim aquest costum, però... Però podríem incorporar-lo també, no? Sí, tot el que siga festa, tu ja saps que... Ens agrada. Ens agrada. Escolta, tenim un altre convidat. Sí. Hem parlat amb Enrique Bernabeu, que va ser el primer convidat d'esta segona temporada. Enrique Bernabeu és l'influenciador més inclusiu i li hem dit, Enrique, a veure, explica'ns 3 aspectes que t'agraden d'estes festes de, podríem dir, Nadal, Cap d'Any, Reis i tot això. 3 aspectes que t'agraden i 3 aspectes que odies d'estes festes. I ens contava això. A veure. Hola, família de Socomers, com esteu? 3 coses que m'encanten d'estes festes són, la primera, un bon menjar. Disfrute moltíssim, perquè se menja de tot i tot el rato, i no se para. La segona cosa que m'encanta és l'olor a fum, l'olor a foc, me transporta a el Nadal. I la tercera, i no per això menys important, la música. M'agraden moltíssim les cançons de Nadal i no pot faltar en ma casa un bon villancico de tota la vida. Pero mira cómo beben los peces en el río y otros clásicos. 3 coses que no m'agraden gens són el fred, és un poquet contradictori perquè si no hi fred no hi foc, però no m'agrada res el fred. La segona cosa, la conveniència, no m'agrada relacionar-me amb persones per conveniència. Si jo no me llevo bé una persona, per què tinc que compartir taula? Això... I el que calga. I la tercera cosa, que passem molt ràpid. Necessite que duren per almenys un mes. A mi tampoc. Jo se me passen molt ràpid. L'equip d'Enrique. Bueno, a guarda que vos hagin agradat d'aquestes coses bones i no tan bones, vos mane un petó molt gran, bones festes i a disfrutar. Àngel, Susa, gràcies. Adeu, Enrique, gràcies i bon any a tu també. Anem a veure. Però si ja duren. Duren un mes. A veure, si el dia 1 de novembre, quan passa Halloween, que ja hem incorporat esta festa, sí, ja està, això ja està. Ja no podem anar contra això. Ja. I resulta que el dia 1, Maria Carey ja està cantant el seu èxit més Maria Carey exitós. pot cantar el que vulgui. Sí, però és que ens ve així.
I resulta que a partir del dia 1 de novembre ja va tot al vol. Pues si l'alcalde de Vigo, és Vigo, no? L'alcalde este que posa les llums. Sí. A mitjan estiu... A mitjan novembre. A mitjan novembre... Sí, però quan les està instal·lant ja? Ella va fent de la festa a la vespre. vespre. Una instal·lació tan gran que... Però a mitjan novembre és quan les encén. Jo crec que jo més... A veure, a mi el que em passa és que està tot massa concentrat. No, però no passa res. Jo preferís que així. Tu preferís llevar-te-ho de damunt? Sí, jo preferís... Sí. Llevar-te-ho de damunt. A mi és una festa que em cansa. Se te fa llarga la festa. Sí. S'acaba la festa. Jo en una setmana ho concentrava tot. Però el camp pareix a mi poc concentrat. Tu concentraries el sopar de la nit de Nadal, el dinar de Nadal, la nit de Cap d'Any, no sé si tu eres de juntar-te el dia de Cap d'Any també, ni de Reis i Reis? Sí. Com si foren falles, tot. Sí, però jo és que crec que per això a mi m'agraden les falles, perquè està tot concentrat. Ja està. En 4 dies t'ho lleves tu de damunt. Per això m'agraden les falles. Molt bé. Visca les falles. Clar. Visca Nadal. És que això d'allargar-ho tant, no, esta setmana Nadal, l'altra setmana Cap d'Any i després Reis. Escolta. Se te fa llarg? Has escrit la carta als Reis? No. Perquè els Reis ja saben el que jo vull. No cal que els escriga. Es pots enviar un missatge. Sí. Però... Envia-li un missatge al senyor Rei. No, senyor Rei, ja estic així. No, però no per a dir-li, sinó per senyor Rei. En recordes? En recordes que senyor, jo, tirorí, senyor Rei, jo estic així. Jo estic així, exacte. I que tots els anys mos porten molt bé. Escolta, si això fora un programa de la tele d'estos que se feia abans, ara tiraríem confeti, posaríem música i acabaríem. El grup de música de mayor éxito, exacte. No? El cantant més... Però com no tenim diners per a pagar ni al grup de música de més èxit, ni tan sols per a tirar confeti, sobretot perquè després me tocaria a mi agranar-lo. Has d'agranar. Jo t'ajudaria, Així que el que direm és que fins així esta edició especial i... que es queden en lo més important que hem contat avui, que és aquestes novetats. I el cagatió. El cagatió. El cagatió. Si volem incorporar-lo a la tradició, pues... Jo, si l'any que ve continuem amb el podcast, te propose... El fem així. Que anem a fer així el cagatió. Vale. Ves buscant la branca? La branca és això, no hi ha problema. Una branca i tinc la manteta per al tronc. No és una branca, és una soca. És una soca. No, però jo he vist el format tronc també, simplement. Pot ser una soca o pot ser un tronc. I el tindríem així darrere, tindríem la soca i la faríem cagar. Vale. Sí, em pareix bé. Em pareix, sí, podria estar bé. Esta segurament és una d'aquestes històries que ens encanta contar i que seguirem contant en el que queda de temporada. En el que queda de temporada, sí senyor. I tornem en poder. Tornem en poder, com sempre. Això com és? Un podcast de Susa Pérez i Àngel Hernández.